La vida d'en Juan, un actor que va marxar a Nova York buscant la fama i que intenta sobreviure a la gran ciutat, sembla un desastre. Lo siento, Claudio. Dicen que quieren copas de cristal. Dicen que las clases son caras. Un dia rep la visita del seu cosí, un triomfador que arriba des d'Espanya i sembla tenir la vida perfecta. Però, i si les coses no fossin el que sempre semblen? Me surge la oportunidad de vivir otra vida y no me atrevo. Escrita per Elvira Lindo i dirigida per Jorge Torregrosa, protagonitzada per Javier Cámara, Raúl Arévalo i Carmen Ruiz. ¿Qué haces? ¿Eres gilipollas? Oye. Una deliciosa comèdia sobre les segones oportunitats ambientada a Nova Siempre York. te he admirado mucho, Juan. La vida inesperada, el 25 d'abril als cinemes i preestrena exclusiva pels socis del 3C. Consulta el web 3c.cat.